això, va. Això és el meu. Ah, estoy bien. Caguin, Valdet. Ya pensás que era meu, ya nada de salirme a mí algo. Te tengo que pegar una colza que llevarte els dents. Algún día. T'has reaccionat una colza ni la te llevarà a mitad dels dents. Rafa, voy a hacer puesto. Sí, 2 segurs. No els mates. Vol? Sí, què fa? Que era mariconero? No. Pues dóname Va, los... solta, però se m'han viciat a Lleida. Pues dóname los líos que se han metido ahí al picadero. Me fa falta allí para hacer tibado. Va dir que un cert gran. Si me baixes, tu no els mates cap. Tu tots es queda això, només dius allí. I si no, allí al camp de vol, no pateixis, que ahí tenen puesto. Una galleta. Vaya teu el de Pedro es el panell, eh? Sí, el Gadí aquell? Sí, no, un fumar.